Som a finals del mes de maig de l'any 1948. En pocs dies, el dijous 3 de juny, festivitat de Corpus Christi, el monestir de les religioses carmelites de l'antiga observança de la presentació del Portal Nou serà solemnement beneït. L'arquitecte vellenc del nou monestir, Cèsar Martinell, ensenya l'obra al seu amic. Fins fa 12 anys, en aquest mateix solar s'hi aixecava l'antic convent de les Carmelites de Valls, fundat l'any 1680. La trajectòria d'aquell complex conventual s'allargà fins a l'estiu de 1936, moment en què tot va canviar. Les tensions acumulades entre forces de dreta i d'esquerra van esclatar violentament en forma d'un cop d'estat contra el legítim govern del Front Popular, una acció que va ser l'inici de la darrera Guerra Civil Espanyola, un enfrontament que es va allargar fins l'any 1939 i que ha donat pas a una fèrria dictadura militar sota les ordres del general Francisco Franco. L'inici d'aquell conflicte va suposar l'arribada de dolor, angoixa, saquejos, robatoris, destrucció i mort. Res que, malauradament, no puguin tenir d'altres guerres. Però en aquest cas hi hem de sumar un fet que, especialment aquí a Catalunya, va ser singular fins al moment: la persecució i destrucció de tot allò que tingués a veure amb la religió catòlica. I aquest, amic meu, és la zona dels rentadors, on les religioses podran fer la seva bugada. L'he situat al costat de l'hort del convent perquè d'aquesta manera podran estendre-hi les robes. També he pensat en la intimitat que necessiten i per això he creat aquest petit pati interior. Pensava que fins fa poc tot això era un solar i ara del no-res tornem a tenir el monestir. Tot això no hauria estat possible sense la col·laboració de la població. Gràcies a l'ajuda dels veïns i veïnes de la ciutat, hem aconseguit que 12 anys després de l'enderroc del monestir, ara estiguem ultimant els últims detalls abans de la seva benedicció. Serà una gran jornada en la qual els parlaments que podrem escoltar segur que incideixen en l'enorme sacrifici que ha sofert aquesta comunitat carmelitana en els darrers anys. I segur que en aquests parlaments que dius, la Madre Priora farà un perdó explícit a tots aquells que van cometre les bogeries i bajanades al malaguanyat estiu del 36. Són religioses, benvolgut Cèsar. En pots estar ben segur. Saps què em ve al cap ara parlant amb tu? Digue'm. Recordo aquell estiu. Recordo que em trobava a Barcelona quan m'explicaren els fets revolucionaris que van passar a la vila de Valls. La devastació d'esglésies, convents, monestirs. Em vaig resistir a creure-ho. La destrucció d'obres d'art que havien fet els nostres avantpassats i que ens havien d'enorgullir com a ciutat amb la seva qualitat artística. No ho entenia. Creu-me que no ho vaig entendre. En tan poques setmanes havia canviat la gent de la ciutat. Va ser una vertadera follia col·lectiva i un episodi vergonyós. I en pocs dies es va perdre tot el patrimoni artístic de la nostra ciutat. Pintures, escultures, retaules, documentació. Fins i tot recorda que l'Àliga va acabar en una bassa. En pocs dies van destruir tot el que durant 10 segles ens van deixar tots els vellencs que ens van precedir. I aquest monestir, amic meu, aquest monestir, un complex que malgrat ser saquejat i destruït, tu has aixecat de nou. Cèsar, aquesta història desgraciadament ja està escrita i aquella guerra va acabar fa quasi 10 anys. Això poden ser nous escenaris que se'ns presenten i aquest nou monestir pot representar els nous temps que ara venen. L'antic monestir, aixecat l'any 1680 i començat a enderrocar l'estiu d'aquell 1936. Aquí, no tan sols va ser la pèrdua del contingut, allò que ens va entristir a molts, sinó que l'enderrocament de l'edifici va suposar el trist símbol de la bogeria bèl·lica, que llavors ho impregnava tot. Molt bé, hermana Irene. Has pogut comunicar on havien d'anar o has tingut algun contratemps? No, Madre Priora. Els he explicat detalladament on havien d'anar i què havien de fer. A més, he pogut agafar els 2 darrers cabassos de robes blanques i els he donat sortida en l'hermana Patrocinio. Entesos. Bona feina. Sort que tenim els nostres amics benefactors que ens ajuden en aquests moments de vertader tràngol. Madre, està bé. Necessita res. Fa dies que no descansa. Aquests dies no són per descansar. Una no pot mostrar debilitat ni cansament i si ho fa, està baixant la guàrdia. I això no ens ho podem permetre. Fa anys que vivim amb l'ai al cor.
amb la por i la pena posades a dins nostre, amb l'horror de no saber què passarà, ni quan passarà, però que passarà, i ara no podem defallir. Cert, amb la crema de convents i la persecució de tot allò religiós, els nostres superiors ja ens varen avisar que estiguéssim previngudes i que tinguéssim roba de seglar preparada per si havíem d'abandonar la clausura. Una bogeria, un ensurt que finalment va acabar en un no-res, però que ens va servir per comprovar l'ajuda que alguns veïns i veïnes ens oferiren a l'hora de guardar-nos robes, ornaments i escriptures. Que Déu els beneeixi a tots ells. Sort vam tenir d'ells. I és que, malgrat l'aparent situació de calma que es va viure, la tensió era en l'ambient. I els fets de l'octubre de 1934, ben bé que ens ho van recordar tots. I tant, la proclamació que va fer Lluís Companys de l'Estat català davant l'amenaça que suposava el nou govern de dretes va fer que ens teméssim el pitjor. De nou, a nosaltres no ens va passar res, malgrat la propaganda contrària a tot allò de caire religiós, a ràdios i fulletons. Déu va saber ajudar-nos i guiar-nos curosament. Aquelles tensions acumulades durant anys entre forces d'esquerra i de dreta van esclatar el juliol del 36 en forma d'un cop d'estat orquestrat per la dreta més carrinclona. Amic, vigila el que dius, que ja saps que les parets tot ho senten. Tens raó, gràcies per recordar-ho. Que encara que saps que en això no acabem de combregar del tot, per davant de tot, sempre hi ha la nostra amistat. Així ha estat i així ha de ser, malgrat tots els events que estem recordant. Va, som-hi, no perdem el temps. Quan abans tinguem a totes les germanes en lloc segur, millor. No queda massa perquè tots aquells extremistes que estan destruint Sant Joan arribin aquí. L'odi a tot lo religiós fa que nosaltres siguem les següents. No vull pensar en l'escarn i la profanació que deu estar sofrint la nostra Verge de la Candela. Madre, de moment han abandonat la clausura 12 de les 15 religioses que formem la comunitat. Ara tan sols quedem l'hermana Emília, jo mateixa i vostè. I ja li has comunicat que baixi aquí? Sí, crec que ja l'escolto. Hermana? Ho tens tot a punt? Sí, Madre Priora. Els 2 cabassos que vam preparar, amb els hàbits, les estoles, les albes i casulles. Ho porto tot aquí, Madre. I el sant escapulari? Amb mi, sempre amb mi, Madre. Tingueu-lo sempre ben present. Molt bé, hermana. Ara arriba el moment d'abandonar la nostra estimada clausura. Les conseqüències seran terribles, però encomanin-se a Déu nostre Senyor i a la seva Santa Mare, a Sant Elies, a la Verge de la Candela i a la Mare de Déu del Lledó. Busqueu la llum, hermanes, i fugiu de la foscor que aquest temps ens han portat. Que la fe mai us defalleixi i que l'amor en Crist ressuscitat us recordi que, malgrat tot, hem de conservar l'esperança, perquè portem el missatge de Déu dins nostre. Que la dignitat que ostenteu mai us falli i mostreu una resignació exemplar. I estigueu preparada, hermana, per si el martiri us arriba. Que Déu ens beneeixi a totes. L'angoixa que sentim no ens ha de paralitzar. Les llàgrimes no poden eclipsar el camí que hem de recórrer. Encomanin-se a la nostra Mare de Déu del Carme. Ella ens cuida sempre i en tot moment. I malgrat la destrucció, el saqueig i la tragèdia, ens envolta amb el seu amorós mantell per protegir-nos. Confiïn en tots i cadascun dels nostres benefactors i de totes aquelles persones d'ordre i de fe que ho estan donant tot i més per la nostra salvaguarda. Just al final del camí, al costat de la porta, l'està esperant el senyor Moret. Ell l'acompanyarà a un lloc segur i l'acollirà fins que tot això passi. Que Déu el beneeixi. Beneït sigui ell i tota la seva família. I, hermana, molta precaució. Així ho faré, Madre. Madre, ja són totes les hermanes camí dels seus amagatalls. Ara tan sols quedem nosaltres dues. Està bé, hermana Irene. Doncs ara sí que arriba el moment. Després de 256 anys de presència a la ciutat, les carmelites abandonem la nostra santa casa de Valls. El Senyor ens protegirà i ens acompanyarà sempre allà on estiguem. Pare nostre que esteu al cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Van patir persecució, registres i menyspreus. Algunes d'elles es posaren a servir a diverses cases o fer de costureres. D'altres
moriren en aquells anys de guerra, allunyades dels seus i tristament oblidades. Cèsar, va, deixem-nos estar de remenar el passat i ensenya'm aquesta obra teva, que ben segur alleugirà el dolor d'aquelles religioses i de tots els ballencs que van patir-ho. Sí, amic, sí. Aquella mena de fúria, d'histèria, de misteriosa i soterrada esquírria que va aflorar, no se sap ben bé contra qui ni contra què, va ser el que va prendre per sempre més segles i segles d'art i d'història.